Mireu que parla una mica de la por que tenim els pares, que tenim els nens molt petits i els deixem dormint al sol, a la nit, i ens fa por de si estan vius o no estan vius, si estan panxa avall, la mort súbita i aquest tipus de coses, no? Aquest tipus de preocupacions que obliguen a mirar a veure el món, el nou, com està, no? Aquest tipus de coses. Això, aquest poema estava fet en el context de la guerra de l'Iran, quan amb l'Iran, amb l'Aznar, amb algú i tal, van començar a bombardejar allà i semblava que aquesta guerra es podia estendre, no? Ara ja ens hem acostumat a aquestes guerres i cada dos per tres n'hi ha una, o sigui que ja estem curats d'espant. En aquell moment va tenir un impacte que tot va influir en les eleccions, no? Després, em sembla. Bé, mentre dorms, estesa, callada, innocent, com si ja fossis morta, però encara no ho ets, cara amunt, com si volguessis veure les estrelles un glob de vida eterna, només sento veus i més veus de guerra als meus peus. Em parlen, la justifiquen, la repeteixen mil vegades la mentida, més de mil cops per fer-la creure. Així que, filleta meva, no sé el que ens pot durar aquesta pau tan petita, aquesta íntima festa on tu i jo cantem i riem. Oh, la gran felicitat d'aprendre un nou món i d'inventar-ne les paraules. No sé fins on ens deixaran seguir ni quan ens tallaran el feble cordó de l'existència perquè tornem a dins la foscor d'abans del néixer. Del que haurem viscut, d'aquesta abraçada llarga i forta, més forta que un cor de nit, ni tu ni jo no en podrem guardar record. Haurem estat fugaz estel, brillants com eixa llum per unes poques hores, a les escasses llunes que tu hagis somiat aquest insòlit regne d'amor. El següent poema, si voleu, com que és una mica tard, me'l salto, que quedarà, que apareixi en una exposició que jo vaig fer de pintura a l'Aliança Francesa, que donava unitat al que es presentava allà, el 2007, i l'altre sí que el vull llegir, que aquest el vaig penjar a un blog, que el vaig començar a fer, que després vaig parar, però vaig començar a fer a internet. Està dedicat a una figuera, que hi ha una casa abandonada al carrer Esteve Renom, a la plaça Mercè, de les Carmelites, que hi ha una casa abandonada, que en el pati com de davant, té una figuera, entre altres plantes, que sempre brota, torna a brotar i la tallen. I aquella casa està així des que jo anava a l'escola als Escolapis, quan comença amb el Ramon i amb el Trellet. Ja estava així abandonada aquella casa, no? No sé què passa, qüestions d'herència o així, sempre la tallen i sempre rebrota, no? Rònega, harmoniosa figuera, et retrobo avui més demacrada, presidint com una reina vella la façana, mitja en runes i vestida, només amb l'herbam en arc, pel roser flanquejada i pels lliris que broten sense motiu, només pel vell costum de celebrar la primavera. T'he vist semblant a com tu eres en la meva joventut, com un pla fix que obre i tanca la pel·lícula d'una vida, un vell taló de fons per a deixar lliscar els crèdits, amb els noms de tothom, escrits amb bona lletra, Florentín Garamón o Buc Antilla. Casa, reixa, figuera, m'heu fet pensar en mi mateix, perquè heu sobreviscut en la vostra voluntat envoltades de tanta construcció moderna. Com heu fet per viure el vostre clarobscur enmig de tanta lliçó i tanta luz? La vostra resistència em reconforta, feliç de ser capaç de copsar-ne un miracle de l'ombra. I encara més, agraït, perquè el vostre silenci m'ha permès dialogar amb vosaltres i amb mi, veient-me des de fora, com voldria, sense caure en la tentació dels vells, posar-se de mirar.